Amb aquest experiment podrem explicar als nens per què cal tancar portes i finestres quan hi ha foc. Si encenem la primera espelma, quants segons trigarà en apagar-se? 12. Si encenem la segona espelma, quants segons trigarà en apagar-se? Tardarà més o menys? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Si encenem la tercera espelma, quants segons tardarà en apagar-se? Què penseu que passarà? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Per què les espelmes que són dins el got més gran tarden més en apagar-se? Doncs com més gran és el got, més aire té i en conseqüència el foc tarda més en apagar-se. El foc necessita l'oxigen de l'aire per seguir cremant. Quan se li acaba, s'apaga. Així doncs, hem après com apagar un foc.